Una cosa, estimades. La bretxa de plaer entre homes i dones és real? Sí, ja us ho dic jo. Des de les 4 amigues de Sexe a Nova York, el teu propi grup d'amigues, els cafès, comentant cites decebedores o claus d'una nit que, ara, vista en perspectiva, t'hauries pogut estalviar, són pràcticament una marca d'identitat de les dones, sobretot de l'heterosexualitat femenina. Tenir sexe esporàdic no és difícil, el que costa més és tenir bon sexe, connectar amb algú de veritat, quedar-te satisfeta i fins i tot, de tant en tant, si no és demanar massa, veure les estrelles. Si ho penseu bé, ells sempre, o gairebé sempre, tenen un orgasme. Però fins a quin punt les ties hem normalitzat tenir sexe sense arribar a l'orgasme? Que pot ser bon sexe igual i ja sabem que el sexe també poden ser petons i carícies i que el podem gaudir de moltes maneres? Per descomptat. Però ja m'enteneu. Quantes vegades t'has dit a tu mateixa mentre estàs follant a veure si anem acabant, que si hem d'esperar que acabi jo, se'ns faran les tantes. També em parlava l'altre dia amb una amiga. Les dones, quan ens enamorem, quan ens entreguem del tot, de seguida ens excitem. Aleshores, ells es pensen que ningú ens ho sap fer com ells. Però, estimades, tingueu clar que moltes vegades qui ens fa sentir plaer no són només ells. Són sobretot les pel·lis que ens estem fent viure al nostre cervell. Després de tenir sexe, t'has parat a pensar què és el que m'ha excitat i què és el que realment m'ha agradat i m'ha fet sentir plaer. He estat del tot còmode i desinhibida? M'he donat tot l'espai? És això el que volia o què em falta? Sé el que m'agrada? Em dono el lloc per parlar-ne i plantejar-ho? Malgrat que les coses han millorat, sembla que es pot parlar oficialment d'una bretxa del plaer. Comencen a sorgir veus que diuen que per les dones el sexe, sobretot el casual i esporàdic, és un esforç que no surt a compte si se li sumen les baixes dosis d'orgasme i satisfacció sexual. D'altra banda, també es diu que equiparar el sexe en grans quantitats o el sexe sense vincle, com s'ha estat dient últimament, en el fons és copiar el model masculí. Les reaccions davant la cronicitat de la decepció sexual sembla que són cada vegada més comunes. El carro del celibat voluntari ha fet que més d'una es plantegi si potser no estaria tan malament ser-ne passatgera. Noies que estan cansades d'haver d'explicar què les fa gaudir o que encara que ho expliquin no arriben a un mínim de plaer. Però és revolucionari o és una mica conservador, això del celibat voluntari? Anar-se'n al llit amb algú és una activitat desigual? Més enllà dels orgasmes i la penetració, quina manera tenim de qualificar la satisfacció sexual? Si no podem triar el nostre desig, com podem viure experiències més justes i gaudibles? Soc l'Alba Riera, benvingudes a La Torre. Quina tonteria per tu, si fa patir no val la pena. Sé que ho fas amb totes les nenes, no vull perdre més el temps, xau. No vull perdre més el temps, no vull perdre més el temps, no vull perdre més el temps, xau. Doncs comencem aquesta tertúlia sobre sexe, i en concret sobre bretxa de plaer. I per fer-ho m'acompanyen 4 estupendes. A la punta de tot hi tenim a la Clàudia Àries. Clàudia, benvinguda. Moltes gràcies. La Clàudia és co-creadora del podcast i projecte Sexcessive, que haig de dir que jo vaig conèixer fa relativament poc i us el recomano moltíssim. Que a més el fa juntament amb la Melissa Juncker, que, bueno, està per allà. Hola, Melissa. Que també forma part d'aquest projecte. Benvinguda, Clàudia. Moltes gràcies. A l'altre costat meu hi tenim a la Neke Necro. Benvinguda. Hola. Tenia ganes de convidar-te un dia d'aquests. Amb la Neke és directora i performer de cinema explícit i autora de Deseo Disidente, les polítiques del placer. Benvinguda. Moltes ganes d'escoltar-te. Gràcies, gràcies. Al meu altre costat més a prop hi tenim a la Irene Moray, guionista, directora, a vegades també una mica actriu, i a punt de rodar la seva primera pel·li. Gràcies. I a la punteta de tot hi tenim a la Maria Serra, que és graduada en Relacions Internacionals, creadora de contingut polític i activista. Benvinguda, Maria. Moltes gràcies, Alba. Mira, la primera pregunta és oberta a totes i és una afirmació, ja que ho diuen els datos, ¿vale? Les dones, sobretot les heterosexuals de qualsevol edat, tenen menys orgasmes que els homes, també que les lesbianes i que les bisexuals, però en concret que els homes. I això està passant a 2026. Per què creieu que és? Sí, idees, primer, idees. A veure, així, ràpid, Sí, creiem que després ja anirem desgranant, Bueno, per començar, perquè el sexe sempre s'ha enfocat moltíssim al plaer de l'home. Llavors, tenint en compte que la poca educació que tenim és respecte al plaer d'homes i homes, o sigui, i molt fal·locentrista, es diria, crec que estem molt descuidades i molt apartades del plaer, però no només del plaer sexual, en general del plaer. Crec que ens han privat el plaer com a concepte. Llavors jo diria això. Crec que també estem com molt socialitzades per
no molestar l'altre, no? Posar per davant la possible incomoditat de l'altre que demanar el que volem moltes vegades. Que ens fa vergonya, no volem demanar-ho. Bueno, o ser capaç de dir-li a una persona ei, no m'està molant el que estàs fent, perquè no provem això, no? Sí, com crec que tant, bueno, estem educades per sí, no incomodar els altres, no? Crec que és una raó, sí. Jo crec que en aquesta línia, clar, com no podem no parlar de la base, no? I és que és molt difícil tenir plaer o no tenir-lo si no et sents segura, no? Llavors, com si la violència encara és gran part de com les dones percebem i vivim les relacions sexuals, és molt difícil parlar de plaer si encara no tenim com la base, no? Que seria seguretat. Sí, jo, o sigui, estic super d'acord i a més, el que afegiria és que per mi crec que la sexualitat encara és un tabú, per tant és tan difícil parlar de sexualitat perquè realment s'ha enmarcat la sexualitat dins d'una normativitat, no? que s'ha creat i que s'ha anat reproduint al llarg dels anys i els anys, i per tant també el plaer s'ha reduït a pràctiques com molt concretes. És que potser no sabem el que ens agrada. Exacte. 100% això. El que ens 100% agrada. això. I per això no tenim, també. Clar, si no parlem, si tot està tan amagat i tot té que centrar-se com en coses com molt concretes, evidentment tot això surt a la llum. I jo crec que hi ha algú, perdó, però en el moment que tu surts també d'una relació heterosexual i estàs en relació, per exemple, no, el que dèiem de les bisexuals o les dones, crec que com sabem, no, hi ha menys un patró de què s'ha de fer dintre d'aquesta cosa hegemònica heterosexual, hi ha més espai per permetre't provar altres coses. La creativitat. I sí, i les coses que no estan permeses normalment, no? I sí, jo crec que per això hi ha segurament més diferència entre les que tenen relacions heterosexuals i les dones que tenen sexe. Tu deies que un dels motius era la vergonya, perquè estem... és veritat que estem fetes per no incomodar, diguem-ne, però també pot ser que estiguem cansades d'haver-ho de demanar i d'haver de posar-nos... Com pressuposem que ens hauríem de poder posar en el centre i com que no és així ens callem i com que ens rendim. Jo més que la vergonya em referia com a la necessitat de cuidar l'altre per davant de cuidar-nos a nosaltres. I crec que sí, pot ser que estiguem cansades, però també hi ha... En general, en plan com cansades. Estem esgotades. Sí, i amb no només el tema del sexe, estem fartes de tot, però crec que hi ha alguna de dir, tio, et poses davant d'una altra persona i has de poder tenir com imaginació, ganes de veure què funciona. I primer has de saber tu què t'agrada, no? És el que dèiem, de dir, si no sé què m'agrada, si no he explorat jo, si no he provat els meus límits del desig, no sé, a mi m'ha passat molt que he trobat molta alliberació en coses que normalment no... No esperaves que pogués ser així. De dir, hòstia, doncs m'encanta fer l'amor o follar en plan a l'aire lliure, a la natura, a mi això em dona molt plaer, m'agrada que em toqui el sol a la pell, això és de les coses que més m'agrada, i està prohibit si em pillen la policia. Amb multes, saps? Hipotèticament li agrada. En aquesta taula no som homes, però hem tingut companys homes o hem parlat amb homes sobre com viuen el sexe o hem vist pel·lis, sèries, porno, on els homes estan exercint el seu plaer. Com creieu que dones cis i homes cis vivim el sexe, o sigui, de manera diferent? En general, quines serien? Creieu que hi ha diferències? I quines? Crec que, evidentment, hi ha diferències, però també crec que el sexe pels homes cis-hetero ha de ser un rotllazo. Perdó. Sí, perquè comptabilitzem el plaer amb l'orgasme, no? I jo crec que el plaer és... Evidentment, l'orgasme és meravellós, però a vegades estem com comptabilitzant molt l'orgasme com la prova, no? I això passa molt en el porno, no? Que és si no es veu explícitament algú que s'està corrent, sembla com que allò no ha passat o inclús sembla que no hagin follat, no? Però tot i així també crec que és aquesta normativitat tan imposada que jo crec que també el plaer costa molt de trobar-lo. Evidentment, les dones, a més, ens afegeixen a moltes altres problemàtiques. Vull dir, que me l'estuda una mica, no?, el que els hi passi als tios. Però que també crec que la seva sexualitat està molt limitada i el plaer el considero bastant relatiu, també. Voleu afegir alguna cosa més, a diferència d'homes i dones? Sí, o sigui, jo en molts punts de la meva vida he tingut una mica la sensació de que per mi el sexe era una mica un camp de mines. O sigui, i una ruleta russa, en el sentit de et pots trobar plaer o abús. I com no hi ha entremig, o sigui, i l'entremig és
avorriment pur, però com realment que la mateixa cosa que també et pugui portar o trauma o plaer, com és prou fort, no? Llavors, com en molts punts de la meva vida he sentit com una mica això, no? En plan, vas a una cita de Tinder o de Bumble i dius, bof, puc sortir d'aquí o amb un orgasme o com amb abús, saps? I com aquesta dicotomia tan gran, això els homes no ho tenen. No, evidentment. Això, els homes no ho tenen, no van per la vida pensant en el sexe, en si serà una cosa perillosa o no. Com per ells o sempre és o plaer o suposo, però el punt d'abús igual no és tan clar o no està sempre al seu cap. Mira, digues. No, res, jo només volia afegir que això que dius per mi va molt relacionat amb el que comentaves abans de les cures, com de l'espai segur, no? Jo crec que, clarament, estic d'acord amb tu que els homes tampoc crec que ho tinguin molt clar, ni crec que tinguin com un espai molt lliure on redescobrir el seu plaer, perquè també tenen una pila de tabús i de mil coses que li han afegit al cap de com ha de ser i han de seguir com tot un guió de comences aquí i acabes aquí, no? Però sí que penso que el que ens diferencia és que ells, la societat, no els ha posat en una situació on això pot ser perillós per ells. A nosaltres, el fet de que les cures no estiguin dins d'un acte sexual ens posa en perill. A ells no. Els perjudica amb altres coses, perquè crec que és un dels problemes que hi ha. Vull dir, crec que el sexe en general s'ha com deslligat completament de les cures, d'estar presents, d'estar com allà una miqueta el que deies tu, de poder-te redescobrir amb la persona amb la que estàs, però perquè no tenim espai per tenir això. No el creem perquè no hi ha espai. Si només hi ha un guió que has de seguir. Llavors, això ens perjudica a homes i dones cis? Sí, però nosaltres crec que ens posa més en perill. Mira, ara volia citar-vos una filòsofa, són moments que jo... Endavant, Alba. Diu la filòsofa Eva Illús, i la meva padrina d'Andalusia també ho va dir l'altre dia, eren només les filòsofes, que és veritat que darrerament i en els últims temps hem parlat molt d'alliberament sexual i l'hem equiparat a sexualitat deslligada de l'amor. Llavors, deia, afirmar que només el sexe deslligat de tot, sense amor, és igualar-lo a la sexualitat masculina, ja que assumim que els homes poden tenir més sexe sense amor que nosaltres i a la sexualitat lliure. És a dir, que dir que el sexe lliure és sexe sense amor és, en el fons, copiar el model masculí. Sense amor o sense vincle. Què en penseu d'això? Estic d'acord. Tu estàs d'acord? Sí, o sigui, crec que és una de les trampes aquestes que diem de que hem pensat que la igualtat és igualar-nos als homes en comptes de preguntar-nos què necessitem les dones. Vull dir, com ens connectem nosaltres amb el sexe. No tinc clar que els homes no necessitin algun tipus de vincle. Sí, això no ho sé. Però sí que penso que hem lligat molt l'alliberament sexual en vaig a fer veure que res m'importa tant. I vaig a fer veure que en realitat no m'estic implicant tant i vaig a fer veure que això pot ser algú passatger. Crec que estic super a favor d'un sexe esporàdic, d'un polvo d'una nit, de qualsevol tipus de vincle, però crec que en qualsevol tipus de vincle sí que hauria d'aparèixer aquesta tendresa o aquest amor que pot aparèixer en un contacte amb algú. I jo crec que això ara mateix ho hem desentès una miqueta. Tu, Anneke, com ho veus? És que crec que a vegades es confon la tendresa o les cures amb l'amor, no? O sigui, crec que seguim una altra vegada amb un discurs com que redueix moltíssim els vincles i la sexualitat, crec que ho estandarditza i, a més, que ho fa supernormatiu. És a dir, per què no podem trobar cures en una festa kinky, en una mazmorra a les 2 de la matinada, no? Amb les teves amigues, amb els teus amics, amb qui sigui. Per què no podem trobar cures o per què no podem trobar el plaer? I no només el plaer, és que a vegades també el pensar sobre el nostre desig i experimentar, no? Tenir la capacitat de poder experimentar entre nosaltres, en companyia o en solitari, fora d'aquests estàndards de l'amor Sí, és que no acabo de veure jo, la veritat. Jo també penso que a vegades em xirria una mica quan es parla de hem de trobar la nostra manera que no sigui masculina. És com... Una cosa és dir que no sigui patriarcal, que això d'acord, saps? Però no sé si hi ha una forma masculina de fer. No sé, també a la feina m'ho trobo, no? Les dones fem les coses diferent. És com, bueno, al fandom, al troleig, jo deia això al meu personatge i era per riure'ns, no? De dir, és que si haguéssim sigut educades i socialitzades nosaltres, igual que els homes, també exerciríem violència, saps? Perquè tindríem impunitat i està vist, no? Llavors és com...
jo crec que el que hem d'aconseguir és arribar a un punt on ens puguem sentir segures, no? Sí, idealment erradicar aquestes violències sexuals, però el fet de separar-ho com a... no sé. O sigui, jo crec que realment hi ha alguna de que sí que hi ha d'haver un respecte i un consentiment constant per les persones. Per totes les persones amb les que et relaciones, òbviament, amb el cos, i que hi ha d'haver una seguretat física, emocional i integral de la teva persona, però no sé si has d'estar enamorada. I parlant també del kink i lligant-ho com a la cosa que comentàvem abans, hi ha alguna que crec que el món kinky també pot ser molt alliberador pels homes amb això, no? Perquè et treu una mica de... no sé, del que se suposa que han de ser les pràctiques. Vosaltres, en general, heu disfrutat de relacions esporàdiques o claus d'una nit? A mi m'ha passat sempre que no és que cregui que no puc disfrutar de relacions esporàdiques, és que em trobo sempre que per tenir-les has de creuar una barrera de por a l'abús que jo moltes vegades no he sabut creuar. O sigui, al final, el tu voler relacions esporàdiques et posa en perill de no saber amb qui estàs follant. O sigui, com el sexe esporàdic amb gent que no coneixes, o sigui, una cosa és el sexe esporàdic amb gent que coneixes, però el sexe esporàdic, com descobrint altres persones, t'exposa d'una forma en la que és molt probable que una de cada X vegades acabi sent abusada. I a mi no m'ha sortit mai a compte. O sigui, com la guanyança? El benefici. El profit-benefici que tu pots treure d'un polvo o sigui, el profit i benefici que tu pots treure... El profit i benefici que tu pots treure d'un clau esporàdic sol ser menor que el risc i el trauma i la recuperació que després et dona, no?, a haver de passar per un abús. Vosaltres també esteu d'acord? També ho viviu així? No sé si em surt a compte, és a dir, aquests claus esporàdics, n'he tingut, i la veritat és que, per sort, les persones amb les que n'he tingut així més esporàdiques han pensat molt similar a mi, i per tant, durant aquesta trobada hi ha hagut aquesta tendresa i aquesta cura, per tant, meravellós, o sigui, tot bé, saps? Però sí que és veritat que et diria que hi ha una certa intimitat en aquestes trobades que per mi va molt lligada amb el vincle que pugui construir. Ja sigui un vincle curtet o llarg, però va molt lligat amb això, en el meu cas. I dius que no et surt a compte? Crec que a la llarga no em surt a compte exposar-me. Vosaltres també sentiu això, amb les relacions esporàdiques? No. Per l'exposició a l'abús? No, però sí que crec que és com... O sigui, valoro molt el que estem fent aquí, no? El poder-ho parlar i el poder veure que la sexualitat i el desig va per on sigui, no? És a dir, tothom té la seva pròpia manera d'entendre la sexualitat i està molt bé poder-ho expressar i que respecti, no? I sobretot humanitzar-ho, no? És que em sembla la clau, bàsicament, d'absolutament tot. A mi em passa que quan tinc sexe amb algú que m'agrada molt, vull repetir sempre. Llavors és com que m'enganxo molt a això. Però he tingut sexe esporàdic molt guai i on m'he sentit molt segura i molt cuidada, tant amb dones com amb homes. I a vegades, de fet, m'ha passat que amb dones, els ser bisexuals i no lesbianes, hi ha alguna cosa de no voler molestar l'altra persona, de voler cuidar tant, que al final és com... Noia, puc fer alguna cosa i si no t'agrada m'ho dius i no t'he de demanar permís per cada cosa perquè això és com zero sexy, saps? Com que també m'he trobat de dir et puc fotre un cachetito i si no et mola ja m'ho dius i ja ho faig fluixet i perquè és que, noia, no estem fent res aquí, saps? I saps? Com que també hi ha algú que ho he parlat molt amb noies bisexuals, que ens passa tant que tenim tanta por a exercir violència a nosaltres, no? Perquè n'hem viscut i que al final és com... Que és paralitzador, també. Sí, llavors hi ha alguna de dir, bueno, vamos a soltar-nos un poquito. Paràlisis per l'anàlisi, diguem-ne. Estic superd'acord. Sí, totalment. Maria, tu deies que no havies disfrutat massa de relacions esporàdiques. Hi ha qui diu que no tenir relacions esporàdiques és purità i conservador. Tu què els diries o què penses al respecte? Tan interessant com a anàlisi. O sigui, un moment. O sigui, crec que quan parlem de puritanisme, de conservacionisme, com en aquest cas solem parlar de coses religioses, no? I de tornar a un passat on la dona era controlada per la religió, on la dona era controlada pels homes, on la sexualitat de la dona era un pecat. I crec que com el punt central de tot això és que en cap moment això ho triem a les dones. O sigui, una qüestió és que s'amaguin a les dones i no vulguin follar perquè se'ls ha imposat que no ho poden fer, i l'altra és que jo decideixi amb el meu alliberament no fer-ho. Coses molt diferents, en el meu parer, no? O sigui, com si l'alliberament sexual ha de significar que jo no puc decidir no follar,
Llavors, molt alliberament tampoc és, no? I, de fet, jo, quan he estat soltera i he tingut aquests períodes de com conèixer gent, m'ha passat bastant com que se m'ha com shame, com avergonyit. Avergonyit per no voler follar la segona o la tercera cita. I era com un, perdó, no et connecta res. O sigui, com... Aneke, de fet, tu també dius i has viscut que quan tens una sexualitat oberta això també es paga molt car. Evidentment que es paga molt car. Són diferents cares d'una mateixa moneda. Al final, o ets massa puta, o ets massa poc puta, o ets no sé què. La qüestió al final és sempre posar la mirada al que acaba fent una dona. I ho podríem extrapolar a qualsevol cosa de la vida. I en el sexe, doncs és això. Que com coi hem de disfrutar així, filla? Bueno, clar, aquí... La mirada clavada. La puta mirada clavada aquí, saps? Aquí és on jo em poso sèria i dic, per favor, podem començar a abandonar certs espais que són una merda? Podem començar a lligar d'una altra manera en altres llocs, o sigui, en altres... ambients. En altres ambients, sí, on la gent, doncs, aquestes coses les té més per la mà. Doncs... Ojo, perquè en els espais kinky o de BDSM o lliberals o com li vulguis dir, i a les festes tecno aquestes de fantasia, també passen coses, Ojo. O sigui, també... Ningú està exempt d'això, també et dic. Clar, però també crec que el desig també necessita una mica d'aquesta incògnita i d'aquest què passarà i d'aquests nervis, que no té que significar abús. És a dir, una cosa és què passarà i l'altra cosa és un abús. Aleshores, per qui... Sí, jo per això dic que, o sigui, està guai, no? O sigui, la sobirania corporal i sexual és dir vull follar mogollon o no vull follar res, no? O sigui, evidentment. Però jo a vegades penso potser ens estem perdent alguna cosa entremig o potser ens estem centrant en un tipus de sexualitat molt concreta. Clar, perquè abans has dit a l'inici com per mi també la bretxa de plaer va molt lligada a l'heteronormativitat. Ho has com deixat anar. M'agradaria entendre millor el que vols dir. En espais flinta, en espais o en festes més sexuals, les dinàmiques són totalment diferents, no? És a dir, ja es construeix un espai on la gent pot estar en contacte amb el plaer d'una forma molt més en comunitat, d'una altra manera. És a dir, no estàs tu sola amb una persona que no coneixes, que no sé què. No, de cop i volta estàs amb amistats, estàs amb altres persones, inclús amb gent que simplement està per allà donant voltes, controlant que no passi res. No? Aleshores, hi ha molts protocols, és penya que ja ens hem menjat molt la olla, no? en com considerem el nostre desig i com aconseguim el plaer. I si ets hetero? No passa res. Benvinguda. Clar que sí. S'han d'ocupar espais. Perfectes. En tot cas, davant de la bretxa de plaer, que també és el que ens ocupa, i aquesta realitat aplastant, hi ha diferents maneres, moltes vegades, de reaccionar, d'adaptar-se, inclús de cedir. I és veritat que hi ha una cosa latent i recent de la que es parla, que és que molta gent el que fa és follar menys. El celibato voluntario? Mira, o no follar, sí, per exemple. Què en penseu d'això del celibat voluntari? És que jo crec, un altre cop, que no crec que sigui voluntari al 100%. Vull dir, crec que és una reacció una miqueta que estàvem comentant, no és una reacció no voluntària d'una... És una protecció? És una manera de protegir-nos, és una manera també de començar a veure quins espais volem deixar que habitin, no? D'alguna forma. Crec que és una reacció a, un cop més, un sistema que potser no ens protegeix com hauria de fer i que, per tant, un cop més som nosaltres que hem decidit renunciar a certes coses per protegir-nos. Ara, i molt lligada amb el que deies abans, és que el plaer és tan ampli i hi ha tants perfils diferents de gent que sent plaer. Crec que quan parlem molt de l'alliberament sexual i ara la gent, el que deies tu, ara que si no et folles molt, ets una santa. Però bueno, ara la quantitat de discurs que m'estic tragant d'homes que tornen a dir que una dona ha de ser verge per tenir valor, per favor. Per l'amor de Déu, si és que els extrems es toquen i no parem d'estar d'un costat a l'altre. Llavors, torno al mateix, crec que per mi l'alliberament sexual és pots fer a favor de fer el que et doni la gana? Amb respecte, amb cura, humanitzant a les persones, respectant, escoltant els teus propis espais, també què és el que estàs disposada a entregar, què és el que no estàs disposada a entregar, i d'alguna forma tornant a posar-te tu una miqueta també al centre, no? Llavors, celibat voluntari, no tinc clar que sigui voluntari, crec que és una reacció a una situació que clarament no s'està posant al centre, que és, tornem a preguntar-nos
com hem entès la sexualitat i el plaer. Maria, tu dius que estàs a favor del celibat voluntari en el sentit que l'entens. O sigui, en molts punts de la meva vida ho he fet de forma inconscient. O sigui, al final, si celibat involuntari és simplement follar només amb qui vols quan vols... Voluntari. Pues tampoc té... O sigui, com tampoc té tant de celibat i tampoc té tant d'involuntari. O sigui, com... Al final, crec que tornava molt al que deia la Clàudia. O sigui, has de poder exercir la teva sexualitat com tu vulguis, amb respecte i amor. Si aquestes condicions no es donen, llavors no pots follar. I crec que això ho hem d'entendre com col·lectivament. A mi la idea... És que jo visc una mica traumatitzada, però com la idea de que el 40% de la joventut no vota i l'altre 30% és fatxa, vol dir que quan jo entro quan jo possiblement entrés a una app de cites, podria estar fent com, mira, fatxa, d'esquerres... O sigui, com... Clar, no, o sigui, com... Hi ha molta gent que avui en dia pensa que els valors del consentiment i de la dona i del valor de la dona són uns molt retrògrads. Per tant, la idea d'anar simplement pel món com follant i anant a cites amb qualsevol persona, a mi se'm fa molt complicada. Creus que podries gaudir del sexe amb un fatxa? No. Depèn de quin nivell de fatxa. Ho sento perquè utilitzaré el castellà, però aunque pases mala ratxa, no te folles a un fatxa. Vale, veig que tot ho tenim clar. Perquè jo sí que és cert, recullo el que dieu, però a mi hi ha un punt que no acabo de pillar, diguem-ne, si és revolucionari o si és conservador, no sé si diria conservador, però sí poc mobilitzador. Irene, tu què en penses d'això? Sí, a veure, jo crec que per començar que cadascú pot fer el que vulgui i si algú sent que ha de fer això, perfecte. Jo fins i tot als meus 20 i pocs vaig fer una època de celibat de 8 mesos, però perquè jo volia trobar quin era el meu plaer. Tu abans de la tendència, eh? Sí. Tu abans de la Rosalia. Però perquè... Molt abans. No, perquè a mi em passava que jo havia après a tenir sexe des dels altres, des del desig dels altres, que suposo que és una cosa que ens ha passat a totes. I jo em vaig plantejar... Bueno, vaig anar a Berlín amb 20 anys, vaig conèixer molta gent que eren treballadors sexuals, no sé, molta gent que em va obrir el món, o sigui, com el món queer, no? Tot això, i em vaig començar a preguntar moltes coses. Vaig estar en un col·lectiu de performance i també em vaig deixar de depilar. Era com, quines decisions sobre el meu cos estic prenent per mi i quines perquè són imposades. I llavors vaig començar a experimentar diferents coses amb el meu cos per trobar amb què em sentia còmoda. I va ser molt útil i va canviar molt la meva forma de relacionar-me sexualment i crec que van millorar molt també les meves trobades esporàdiques perquè vaig realment fer com un research. No van ser 8 mesos d'aïllar-me i ja està, com que vaig investigar mi mateixa, saps? I podia comunicar molt millor això. Crec que molta gent simplement s'aïlla per no patir violència, que això també ho entenc, perquè jo també l'he viscut. Però crec que hi ha una cosa que va més enllà, que crec que és on vols arribar, que és aquest heteropessimisme, que és com, vale... Ho relaciona una mica. Clar, com de, els homes són així, ja està, que asco, paso de ellos. I hi ha alguna d'això que crec que sí que és poc mobilitzador, perquè crec que els homes no és que neixin així i siguin així per sempre, sinó que els socialitzen així, però que hi ha gent que està intentant canviar això, tant des de l'educació, bueno, tu que tens un podcast, no? Estem totes intentant cadascú amb la seva bretxa, no? Jo amb les meves pel·lis, no sé, com que em faig molt la pregunta de... Quina hauria de ser la reacció, no? Que no sigui aquesta. Imaginar. És que crec que té molt a veure amb imaginar el plaer junts. Un plaer que ens faci descobrir coses de nosaltres mateixos, que ens... Sobretot també, com penso, ostres, la sexualitat és dels pocs llocs a la vida adulta que et deixen jugar. No? És com, jo vaig a un parc infantil i no em deixen pujar-me perquè si trenco el columpio, no? Que em va passar això, un poli em va dir que no, bueno, és igual. Però penso, el sexe, hòstia, podem jugar, podem provar coses i, joder, és un espai de joc molt guai, doncs juguem junts, no sé, trobem-ho junts. Estava pensant si té tot tema del celibat involuntari no és una reacció masculina i com una mica com exagerada simplement les dones posant límits. És que clar. Clar, o sigui, igual només hem posat límits i li han dit celibat involuntari, no? O sigui, com realment l'únic que estàs fent... Ai, perdó. O sigui, realment l'únic que estàs fent és posar límits a que només follaràs sota unes condicions i això, com que no estan acostumats a que se'ls hi posi límits,
hi ha hagut una exageració social i una mica com una massa reacció a això. I no em sembla... O sigui, igual no és revolucionari, però no em sembla malament com a base que comencem a obertament posar límits i a decidir nosaltres amb qui no volem tenir sexe. I crec que es fa Però no un espanta una mica que hi hagi tantes ties joves que decideixin fer celibat voluntari? No espanta una mica? Sí, el celibat voluntari. No, Tu, perquè... què penses d'això? Del celibat voluntari i de la cosa aquesta de l'antipessimisme... De l'heterofeminisme. Portem els conceptes Antipessimisme, fatal. però del celibat voluntari i de l'heteropessimisme. Creus que pot ser problemàtic? És que em preocupa relativament perquè crec que és una moda i crec que com és una tendència que té molt a veure amb estètiques, músiques, no? I una tendència una mica de TikTok i crec que no anirà més enllà i es desinflarà, no? Pel camí. En tot cas, si anés més enllà, com ho llegiries? Sí, a mi el que realment em preocupa és precisament, no? El fet de seguir com es diu? Seguir enllaçant el plaer amb la heterosexualitat i amb la normativitat, no? És a dir, com per aconseguir el plaer necessito fer una sèrie de coses i relacionar-me amb un tipus de gent molt concreta. Ja, perquè pot ser heterosexual però no normatiu. Exacte. I el fet de treure el follar amb altres persones o el conèixer altres persones ens treu l'experimentació automàticament i aleshores crec que perdem espais de reflexió, perdem el sentit crític també de la sexualitat. És a dir, si podem dir tot el que estem dient aquí en aquesta taula és perquè hem experimentat amb la sexualitat i perquè ens hem trobat gilipolles, perquè ens hem trobat gent de merda o gent que ens ha agradat moltíssim, homes, dones, jo què sé. I aleshores hem adquirit una saviesa, unes idees, uns pensaments polítics, etc., que ens estan definint i que ens estan posicionant. Tu pots escollir que dir, mira, jo amb gilipolles ja no follo perquè no em surt a compte, saps? És a dir, ja estàs superbé, però has pogut arribar a aquesta conclusió perquè has tingut una experimentació que t'ha portat a tenir una reflexió o a parlar amb amigues o a parlar amb qui sigui. I crec que això es pot perdre, no? A mi això és el que em preocupa. Puc afegir una cosa? Sobretot en l'audiovisual es nota que hi ha una tendència a que, per exemple, cada cop les plataformes deixen menys espai a les escenes de sexe i també està havent més censura, fins i tot a festivals molt importants dels més del món, a escenes de nuesa. I això té a veure amb que molt del públic li està incomodant molt veure escenes de sexe. De fet, es veu estadísticament que quan arriba una escena de sexe en una plataforma la gent passa. Ostres. O la gent deixa de veure la tele. Sí, la majoria de gent i sobretot la gent jove. Vull dir que això no és una tendència, això ja estem parlant d'un efecte real que des del sector s'està parlant. I cada cop més és com que se separa, no? És com que sí que es consumeix molt de porno, però en la intimitat, en la soledat, però estàs veient amb algú una pel·lícula i hi ha una escena de sexe i la gent no ho vol veure i passa, no? I a mi m'està passant molt, amb la meva feina, que a més retrato molt la sexualitat i així, que el que més incomoda, o sigui, la crítica més gran que jo he rebut pel meu últim curt és que hi ha una escena de sexe de 5 minuts i que és porno, i que, a més, és que ojalà ho fos, ojalà hagués pogut rodar alguna cosa més explícit, no? Però és com... A la gent li incomoda moltíssim, moltíssim. És que no només el sexe, la nudesa. La nuesa. Els cossos nus ens incomoda. Jo ho veig molt, però amb coses molt tontes, vull dir, però és que ha sigut sempre així, no pots ensenyar els teus pits, perquè estàs incitant a que algú et pugui sexualitzar. Vull dir, ja passava això, és que no hem avançat tant. I sobretot rodada d'una certa manera, perquè si és des de la mirada masculina no hi ha problemes. Perquè després penso en Élite o altres sèries d'aquestes, que són les sèries més vistes per la gent jove, i jo no veig massa escena censurada, diguem-ne. Clar, però cada cop més fan sèries com que hi ha molta sexualitat, però quan arriba el moment on realment es consuma, tallen. No? En plan... Perquè per vosaltres
Com hauria de ser un bon sexe? Si ara us obriu una mica aquí amb mi i ningú més ens està escoltant. Només hi ha uns 80. Ningú més està escoltant. Coses que us hagin fet sentir plaer, que no sospitàveu, coses que us agradin. Com hauria de ser un bon sexe per vosaltres? És que no tinc clar que sigui sempre lineal. No crec que sigui sempre el mateix. Saps? Crec que depèn molt en quin moment estic, amb quina persona em comparteixo, molt de la situació, molt de l'entorn, molt del moment. Jo sempre dic que per mi un bon clau és... O sigui, per mi defineix un bon clau el després. O sigui, com em sento jo? Quan he acabat, defineix si això ha sigut un... No anava a dir polvazo, però no es pot dir polvazo. Com es diu polvazo? Un cop de clau. O ha sigut algo que he pensat, hòstia, doncs no. Per mi té tot a veure amb com em sento després. I també té molt a veure amb com em sento amb el meu cos. O sigui, si estic molt pendent del meu cos, estic molt desconnectada. Llavors, si estic desconnectada, ja no comencem bé. Jo vull fer un gran retuit a la Clàudia. Sí, per començar, un gran retuit a la Clàudia. O sigui, crec que també a mi m'ha costat molt, des que era adolescent fins ara, que en molts moments m'he considerat molt asexual. I no entenia per què, perquè se suposa que les dones i a la gent en general els encanta el sexe sempre, i com sempre volen follar, i com hi ha un desig, i com et compares amb els homes, que és normalment amb qui estàs en una parella, i com sempre volen follar, era com, tio, igual com el problema soc jo i soc asexual, saps? És un temato. I jo he arribat a la conclusió que depèn molt amb qui estic, depèn moltíssim en quin moment del meu cicle estic, depèn moltíssim de com estic emocionalment, depèn moltíssim de com em sento amb el meu cos, o sigui, com la meva sexualitat i el meu desig sexual és una cosa que fluctua moltíssim. Sí. I jo crec que és molt normal, però com que no en parlem, com arribes a pensar en molts moments de la teva vida que és que ets asexual. No m'agrada follar. No m'agrada follar i no m'agradarà mai i no ho vull amb ningú i et tanques en tu mateixa, no vols follar amb ningú, però jo crec que dir obertament que no és que siguis asexual, és que estàs passant èpoques a les que no et ve de gust follar i no passa res, que és normal, que no passa res, saps? Dilo. És que depèn d'hormones, depèn de moltes coses que no estan en el teu control i no passa res. It's okay, si no voleu follar no passa res, it's fine. Irene, Anneke, en el vostre cas. Bueno, jo és que estic entre dues bandes radicalment oposades. Vale. I per una banda m'agrada molt els rituals, és a dir, tot el que és el vestuari, preparar les coses... Donar-li una intenció. Sí, o sigui, col·locar-ho tot, no sé què... Preparar-ho. Sí. Que això ja excita. Sí. Uf, a mi això m'encanta. Això excita moltíssim. Però, per altra banda, també m'agrada molt les coses com improvisades, o sigui, el típic clau random en un qualsevol lloc que dius aquí, darrere una planta, no? O sigui, Inesperat. Sí, les dues coses m'agraden. És el que més m'agrada. Extrems. Sí. Per mi, tinc també dos vessants, que una, per mi el plaer més gran, diguem-ne, més terrenal, té a veure amb el joc. És a dir, amb estar passant-m'ho bé, amb provar alguna cosa, amb sentir que ens estem escoltant i que s'està creant alguna cosa entre les dues persones. El diàleg. O més persones, però que hi ha una cosa molt d'estar escoltant i crear alguna cosa junts. I després em passa alguna cosa que potser és, bueno, per mi és com espiritual, que tinc una sensació que entro tant en el plaer que em sento connectada amb l'univers i amb la natura i amb Déu, i moltes vegades no és com una cosa purament genital ni sexual, vull dir, m'ha passat amb experiències doncs també de dolor o coses així, però que de sobte, clar, el que tu deies de sentir-te com et sents després, jo després em sento que sóc el mateix que aquesta taula. O sigui, és com drogar-se, saps? Llavors, si jo aconsegueixo amb una persona, no la deixo anar, saps? Digue'm amb qui respecte, ho hem de portar. Però és que a vegades són coses molt tontes, com una cosa que el tacte era com suau, bàsicament és com deixar... És entregar-te totalment, i passa per sentir-te molt segura, no? Entregar-te totalment allò. I a mi m'ha passat molt també a la natura. Per mi, mirar les estrelles, estar en un riu, jo em sento que veig una guineu o un porc senglar i penso, soc el mateix. Tu que com veig, has explorat força.
la teva sexualitat, li has volgut donar espai en el teu plaer, ha sigut un procés personal d'exploració. A quines altres conclusions has arribat? Perquè, per exemple, abans deies, crec que donem massa per suposat que els altres han de saber el que ens agrada. Quines altres conclusions treus sobre el plaer o el desig que t'hagin servit o que hagis descobert? Per exemple, aquesta cosa de que el desig es treballa, que és una cosa que molta gent diu, i ja només la paraula treballar fa mandra, no? I és com, si treballa, desitja Déu, no? En plan, com, treballa... Però sí... A mi és una reflexió que em va sorprendre. Vaig anar a una profe de tantra. Sí, tu has fet tantra, eh? Sí. I ho recomanes? Sí, a mi el que em va passar és que vaig anar a aquesta profe de tantra perquè just va tenir una època que em costava molt connectar per violències que havia viscut, vaig tenir un episodi així com d'estrès posttraumàtic i em costava molt confiar, em feia por, sobretot als homes, era com que veia una titola i era com, terror, no? Una titola, sí, no hi ha altra manera de dir-ho. És que en aquell moment era aquesta la paraula. I llavors vaig anar a aquesta profe de tantra i bueno, era com graciós la seva forma d'entendre-ho, que era molt des del cos, la sensació corporal, que a mi és una cosa que em sol... No? És com que hi ha dues vessants, com dèiem abans, que una és més mental, el joc i tal, i l'altra és més realment sensorial i connectada amb aquestes coses. Llavors eren exercicis que d'entrada tu els veuries i eren més sensorials, no eren sexuals d'entrada, no? O no amb el que relacionem com a sexual. I en aquell moment tenia jo una parella que era un home, que també ell estava una mica espantadot, perquè era com, ostres, aquesta noia està una mica així, no sé. I ens feien uns exercicis que havíem com de repetir a casa. I anaves amb ella a tantra? Anaves tu sola i els aplicàveu a casa? És com que vam anar per separat i després junts, i per mi va ser una experiència molt guai, perquè hi havia una cosa de que, bueno, ell s'havia quedat una mica bloquejadet per el susto que havíem tingut junts, diguem-ne, de que jo estava malament, i una mica la filosofia que va sortir d'allà era això, no? Que el sexe és una cosa, i la sexualitat, i el desig, i el plaer, al que tu li has de donar un espai. I que treballar-lo no vol dir que siguin uns deures, vol dir que tu arribes a casa i tu tens una bona hora o dos per explorar-ho, sigui com sigui un dia amb un massatge, sigui un dia... Que amb això també crec que a mi m'ha servit per després, quan tinc sexe casual i de sobte no està funcionant o l'altra persona ha tingut un orgasme i jo tinc un dia de dir no arribaré, doncs dir, em pots fer un massatge als peus, que m'encanta, i jo sortir d'allà amb plaer. Saps? És com, vale, no cal l'orgasme, però el plaer sí, no? I, bueno, que crec que tenia a veure aquella filosofia amb simplement donar-li espai i temps de qualitat a que pugui sorgir el desig i el plaer, i això té a veure amb treballar-lo i... No sé, a mi m'obsessiona molt. Ara em vull apuntar a tantra. Podríem anar tot. Ara ens hem apuntat a tantra. Jo estic convençuda. Annick, tu què recomanaries a aquestes noies més sexualment frustrades, diguem-ne, i també tretes per homes cis, però per... D'entrada, intentar treure del centre de la conversa i de tot, de la vida, els homes cis, per favor. Ja, però què fem? Què faig? Jo ho sé, jo sé que és complicat i és una merda, no? Però potser passar un temps pensant i reflexionant en la sexualitat d'una altra manera, no ho sé, buscant altres espais i sobretot, al igual que se li té que donar un espai al plaer i temps de qualitat, també al sentit crític i també considero que està guai pensar en el desig, però pensar real, o sigui, com d'una forma donar-li la seva importància, no? Perquè a vegades també, i això ho he vist molt, no? Després de publicar el llibre i tal, no? Que sembla que quan parlem de desig és com una cosa de xiques, no? Com una cosa... Ai, no, és que... Sí. Conversa sobre el desig i t'imagines dones allà parlant. Sí, com una tonteria, com una cosa que... No, doncs donar-li l'espai i la importància que té. I punto, no? I que també té unes implicacions polítiques i que també té unes implicacions corporals, etcètera. Aleshores, jo faria aquest exercici. Hi ha una altra cosa que també es diu molt, que és que moltes vegades relacionem el sexe amb la penetració i les relacions romàntiques i hauríem de treure el sexe d'aquest espai, de la penetració i les relacions romàntiques. Per acabar, voldria saber si us heu plantejat algunes
alguna vegada quantes dones moriran A veure... sense haver tingut un plaer. Sense haver gaudit plenament. Creieu que seran moltes? O poques? O no tantes com... O no tantes com N'hi ha hagut pensem? moltíssimes. N'hi ha hagut moltíssimes. Jo estic parlant del present. Uf, jo espero Crec que hi haurà moltes més de les que ens agradaria acceptar. Sí? Sí. Vale. Em fa molta pena aquesta pregunta. Pot ser positiva. És a dir, en el passat està clar que moltes dones van morir sense gaudir plenament del sexe. Qualsevol àvia. I són 2 generacions només. Avui en dia serà diferent. És que trobo que el plantejament és com ja negatiu, saps? Parla amb els guionistes, Irene. Bueno, no, però saps què vull dir? Que és com de... Ostres, quantes dones morirem havent descobert el que ens agrada o hem intentat, no? Moltes, espero. Vale. Com és positiu? No sé, jo espero que hagi millorat el tema. És que no sé, és durillo, la veritat. És que també... Crec que voldríem que fos positiu i penseu que és negatiu. Bueno, i que també depèn de l'espai on estiguem. És que també... Ja, també és veritat. Perdó per posar-me xunga, però si estàs sobrevivint un genocidi no pots trobar tampoc el plaer enlloc, saps? O sigui, com de... No, clar, estem parlant on estem parlant És d'això. la privilegiada, no? Entenc? Vull dir... La pregunta si creieu que hi ha un futur més optimista per la bretxa del plaer femení o si creieu que de moment són converses que estem en la conversa però que no es traslladarà a... Vull dir, ara evidentment hi ha més converses, estem fent aquest programa, però que això es traslladarà també a la intimitat o no. O totes quedaran converses i, bueno... Jo crec que sí, perquè seguirà una bretxa astral. Estem fent feina. Vull dir, totes les 4 que estem aquí estem fent feina, cadascuna en la seva direcció, però estem fent feina perquè això canvi. Serem optimistes. El futur ha de ser positiu, tia, si no, què? Què ens queda, saps? Ha de ser optimista. Jo crec que passa molt per parlar amb les nenes. O sigui, com passa molt per nosaltres ser exemple i com apoderar-nos del que diem i ensenyar-ho cap avall. Moltíssimes gràcies, noies. Ha sigut un plaer. Ha sigut un plaer. I ara una entrevista amb una dona que, si més no, transmet passió, que és la Sílvia Pérez Cruz. Espero no anar sola i que tu vagis sol. Pots deixar-me de seguir, please? Quina tonteria per tu. Si fa patir no val la pena. Sé que ho fas amb totes les nenes. No vull perdre més el temps, xau. Avui m'acompanya al sofà de la Tabarra, ho diré així, la Venus del nostre país. Wow. Benvinguda, Sílvia Pérez Cruz. Moltes gràcies. Quina presentació, eh? La Maria dir l'artista, cantant, fantàstica. La Venus. La Venus, i amb aquest cabell com I amb aquest cabell de sirena que portes. Com estàs? Benvinguda. Molt bé. En aquest sofà. Ja saps que feia molt de temps que tenia ganes de que vinguessis. Sí. I de convidar-te. Ho hem aconseguit. Ho hem aconseguit. Estem aquí. A més, estàs a punt de publicar el teu nou disc, Oral Avisal. Jo ho he comptat, i si no m'equivoco, perquè clar, tens una carrera musical molt extensa. És el teu 10è disc? És el meu 10è disc, ara que m'has fet recordar, crec des que vaig començar la carrera en solitari. Com a Sílvia Pérez Cruz. Sí. En el teu cas, en aquest disc, què has volgut explorar? Que t'ha portat aquest número 10, un número molt especial, també. Bueno, és la vida. Jo entenc la vida a través de l'art, que de fet dic que encara que segueixin els temes, que s'acabessin els temes, tu canvies i el mateix tema l'expliques diferent. D'una altra manera, des d'un altre lloc. Es diu Oral Avisal perquè quasi volia que fossin dos discos, però al final dic, és el moment que estic vivint, és això. Oral és casa, és l'origen, el conegut, Avisal és el desconegut. I entenc que a la vida estem tota l'estona sortint de l'eix i tornant a l'eix, no? Que allò que no conec, i llavors l'abraçada, casa, pam, l'escudella, pam, on vaig allà, ara vull provar no sé què, ara torno. Entenc que en general que ha de ser un procés complicat trobar-se artísticament, que és llarg, acceptar-se, trobar-se. Per tu ha sigut així? És tan difícil com em penso trobar-se com a artista? Vivim o som educats d'una manera on la diferència no s'acompanya, no? L'educació és molt com si tothom hagués de ser igual i la bellesa està amb allò teu, igual que físicament, no? Aquella cosa rara, allò ets tu. I llavors entendre per tu mateix que allò és el que et fa especial, és tot un procés, no? Quines diries que són les teves passions? M'apassiona entendre't a tu, saps?
I soc molt bona veient la llum, però soc molt dolenta veient la foscor de la gent. I això em porta molts problemes, no? És el que he d'aprendre ara. Però en aquest acte de dir que entendre i que brilli aquella persona i també el col·lectiu. I en tu mateixa t'ha costat trobar la teva llum i trobar la teva foscor? O sempre has tingut clar on estaven? Clar, jo era una nena com molt lluminosa i que amb facilitat de fer les coses i aquella cosa de no molestar, no? De generar moltes enveges. I llavors sempre frenar una mica. Tot i perquè brillaves massa. Hi havia una mica, crec que amb el temps, si ho miro ara, crec que passava alguna cosa així. I la foscor t'ha costat identificar-la? La foscor, crec que els últims anys l'he travessat. Em costa potser més de verbalitzar, però crec que podríem dir que els he revisat les dues, ara amb 43, Fixa't. Sí. Que estic en un moment que em dona molta pau a travessar les coses. O sigui, evitar-les d'evitar. No d'evasió, sinó d'evitar-les, estar. Sí, les bones i les dolentes. És a dir, estic fent el que em toca fer. És un estat molt preciós i molt de present que no sé si l'havia viscut tant. Per tu hi ha vincle entre el desig i la passió i la creació i l'art? No, absolutament. Desig de... M'ho passo pipa. És que jo no pateixo gens en l'art. Els únics patiments que he tingut en l'art són decepcions humanes, que no tenen a veure amb un art ni una cosa del judici, ni què s'espera, ni què diran, ni... M'apassiona el que faig. I a mi amb les cançons, de vegades, arribes a un lloc i això dona una gustera o transformar una ràbia, una pena, una alegria. És veritat que és molt més fàcil crear des del dolor i és algo que intento anar molt en contra. O sigui, que vull reivindicar la felicitat com a motor creatiu. Però el patiment té un no m'importa nada, que vas al fons i pots dir el que vulguis. No? És molt connectat amb totes les emocions. Hi ha una part de cantar, d'estar dalt d'un escenari, d'escriure una cançó, que et dona plaer físic, que és orgàsmic, fins a cert punt. Sí. Que et pot donar inclús més plaer que el sexe. A l'escenari. A l'escenari. És el moment més d'èxtasis, diries. A nivell físic... I també també és el lloc on més m'oblido del cos. O sigui que puc sentir que no tinc cos. Però a la vegada hi ha una connexió. Si l'equip que has fet és bo, la connexió és... Recordo una vegada que tocàvem el quintet de corda i li dic a una de les noies, no era com fer l'amor? I diu, Sílvia, això no es parla. Això és un secret que no es pot parlar, no es pot dir res. I pensava, clar, estàs fent servir el teu llenguatge màxim, la música que expressa el que ni la poesia... la poesia i la música crec que són les dues que poden expressar lo inexpressable. O sigui, el llenguatge és meravellós, però és limitat i exclou moltes coses. En aquell estat on tot el que tu ets és expressat, a part, en el meu cas, que he fet la música, tot ho penso des del fons del meu cor, quan allò funciona, és com... És absolutament... És que potser és més que orgàsmic, de vegades. Bueno, les mirades... Si mires... És una mica... No cal mirar, però de vegades... Si jo estic bategant, no? Entro com una mena de trance, anem cap aquí, t'agafo, és molt bèstia. Això és molt bèstia i s'assembla, no? Ara, sortint del camp artístic i anant més al camp personal, una de les coses que parlàvem avui a la tertúlia és que, en general, a les dones ens costa més trobar el nostre plaer i ens costa més, en comparació als homes, sobretot, detectar o saber el que ens agrada i amb el que disfrutem. Tu hi estàs d'acord amb això, després dels teus 43 anys? Home,
bueno, té a veure amb tot, no? El misteri desconegut de la dona. Si ja anatòmicament no havíem ni vist com som, imagina't, no? Si no donar espai a la possibilitat de pensar-ho. Jo he notat molta evolució. Bueno, a nivell personal, absolutament, no? I té molt a veure amb qui et trobes i amb les dones que tens al voltant, també. Les generacions que venen... Jo tinc una filla de 18 anys, ara, un detall bastant important a la vida. I com es parla ara és molt diferent de com en parlàvem abans. Quines converses teniu entre vosaltres sobre aquest tema? El que faci falta. Que vas i dic, ja està. Soc la teva mare, no soc la teva millor amiga. Però per què dius que ho veiem d'una manera diferent? Sí, per exemple, les dones abans no parlàvem de res. Jo recordo de petita que els de la classe parlaven de masturbació tot el rato i nosaltres no havíem dit mai res, no? Només se sabia que existia, però no parlàvem profundament. Jo crec que ara nosaltres comencem a parlar més i com... Ai, no? Sobretot quan és una mica més gran em fa molta tendresa de uau, vale, va, vinga, no? Va, i què més? I, no sé, m'agrada molt. Però els homes que sempre han pogut parlar de coses així acceptades, crec que no hi ha comunicació amb la vulnerabilitat i que ells també deuen ser molt esclaus d'un mascle potentíssim, idealitzat, que tampoc és el que més es celebra, no? Llavors, que ells parlin, crec que els homes haurien de parlar molt més dels problemes que tenen entre ells, de les dificultats que tenen, de com en ells els hi ha afectat aquest personatge. Clar, des de fora una altra vegada, però tu ets una persona que transmets molta llum, que brilla molt, que ets molt atractiva, que ets com passional, desitjable, saps? I tu d'això no n'ets... Toma! Ai, gràcies. Toma la que t'he deixat. Va molt bé. Però tu d'això no n'ets conscient de l'escenari? O sigui, tu del que transmets, del teu físic, no és també una porta d'accés, un joc de seducció? Tu saps que treus a les persones també així o realment te n'oblides? És que tu has dit, jo del de l'escenari... O sigui, és com si m'oblidés. Hi ha molts camins. Per exemple, per un costat, jo vaig començar cantant d'esquenes, perquè jo cantava amb els músics. Després em vaig girar. I vas dir, cuidao. Però després vaig cantar amb la cara. Després hi vaig afegir les mans. Després vaig cantar amb el cos sencer i després enrere, cap a dalt, cap a baix, cap als costats, com una presència plena. O sigui, que no hi ha ni nord ni sud. És com una sensació de plenitud. Per altra banda, a mi m'encanta el gest, m'encanta l'art com a expressió. Hi ha alguna cosa que jo puc cantar i hi ha com una bellesa aquí, una manera d'explicar-ho. I en aquest moment d'estar realitzant el que desitges, hi ha una bellesa. No sé, quan veus algú que fa el seu ofici, em recordo quan vivia amb una perruquera, la veia tallant i dic, que guapa estàs! Bueno, quan veus algú fent les coses amb passió i perquè li agraden. Està guapa, Està guapa la gent. I jo crec que en el moment si aconsegueixo, i no és perquè estigui pensant en el meu cos, sinó perquè estic allà i això té un brillo i la bellesa és el puto brillo que et surt. I llavors, clar, jo, si estic bé, puc obrir el pit. Clar, el pit, hi ha el cor, hi ha els pits, hi ha moltes coses aquí davant, però també hi ha la veu i això ha de ser atractiu perquè és el millor que tinc, un estat de plenitud. D'entrega absoluta. Al mar, no? És quan estàs més entregada, quan estàs dalt d'un escenari i quan cantes. Jo sóc molt de viure el present. O sigui, m'entrego a tot. Però en allà puc barrejar els elements i els llenguatges que em fan arribar entendre més aquest món. I és el que estic visquent. Doncs és molt difícil, saber viure en el present. A mi em resulta impossible. Jo sempre estic en el passat o en el futur. Jo crec que és la meva virtut, la concentració. O sigui, que jo estic així, li donava el pit a la meva filla, tal, no? Quan era peque, tal, a l'escenari, pam. I no necessito ritual. La meva voluntat és aprendre el que em toca aprendre i ser. L'altre dia vaig anar a veure Tres Adioses i Hamlet seguides amb la meva cosina, que és brutal, i vaig sortir... Bueno, parlàvem molt bé, vam tenir una conversa d'aquestes de passió amb la vida. De passió. Parlant de coses bèsties, O sigui... De coses doloroses, també.
I per això el rebot era més fort, d'entendre aquella passió al mig de tot el dolor. I jo pensava, ai, vull ser... Veia la dona del Shakespeare allà i... Bueno, és que és increïble. I pensava, ai, Sílvia, va, què vols ser? Què vols fer? Perquè jo ja semblo molt lliure i que he creat molt tot el que volia, sí, però t'has preguntat una mica més, perquè igual hi ha alguna cosa, no sé, un gest, atreveix-te a ser el que pots ser. No, deixa't tu ser, no? Que és que et moriràs. Però com ganes de descobrir alguna cosa, no? Que sé. I amb la sexualitat, també has sigut tan entregada, o, com bé dèiem, com a dones, a qui ha costat més? Per què t'ha costat més saber el que volies, el que t'agradava? O tu, en aquest camp, sempre has sigut atrevida, també? Sempre has sigut entregada? No. Sempre has trobat el teu lloc? No, que va. No. Que a part crec que s'ha de parlar clar, això, perquè si no creem com uns ideals de... És el mateix que abans, entre nosaltres. No, hòstia, un fart d'aprendre i de sentir, i de totes inseguretats, i de no saber. Perquè, clar, ho vius tu sol, i si no ho parles... O sigui, poder-ho parlar amb una dona, no? Dir que en el meu cas, que la meva vida ha sigut heterosexual, aquesta cosa de saber tu com has viscut la mateixa situació t'ajuda molt. I clar, vas recopilant info, però no és un aprenentatge constant i depèn molt també de qui tinguis. Jo no... Sí, Això ha sigut un procés més llarg, diguem-ne. Sí, és un procés constant, igual que el de ser. Insisteixo, no és en una quantitat. He pogut sentir de maneres molt diferents, no només emocionalment, sinó també físicament, i entendre què aprens amb cada persona i què tens tu. Això és preciós, és un camí que no s'acaba i em sembla brutal que existeixi, no?, la sexualitat. Igual que existeixi l'art o parir o els somnis, són com uns altres contextos on hi ha molta informació. Em sembla brutal. I quan sents una confiança en allà i un cuidado, que això que queixem tota l'estona, sigui la forma que sigui, però que tu, perquè ets tu, et sents cuidat, sents respectat i pots confiar i deixar-te anar, això és molt gustós. Ara deies parir, torno a agafar la Lola, diguem-ne, que és la teva filla, i tu la vas tenir 24 anys, joveníssima. Ara, la Lola és noves generacions absolutes, o sigui, 18 anys. Quan la teva mare et diu faré una col·laboració amb la Rosalia a una nena de 18 anys, com va reaccionar la Lola? No, li va fer molta il·lusió, però més humanament, saps? Si ella pensa que és filla d'artistes, això vol dir que sap moltes coses que jo no sé. Aviam. A veure, explica-m'ho. Sí, perquè jo... Els meus pares no els coneixia ningú, en els del poble sí, que també ser de poble és com ser famós perquè et coneixes pel carrer, però... Ella ha tingut que gestionar unes coses que jo no he gestionat. Primer, qui s'acosta per què? Clar. Que ara la gent els té molt calats. Llavors, ha conegut també molts artistes. I a la Rosalia fa 2 anys i mig jo vaig anar a fer un concert a Los Angeles i ella hi era, i vam tenir una xerrada preciosa, ella va venir a veure un concert, i llavors va venir a veure la Lola, perquè la Lola just... Aquell dia sí que va ser graciós, perquè la Lola arribava amb avió al mig del concert, i clar, arribava de tot un viatge, i ella no sabia que hi era. I clar, va tenir una sorpresa molt gran, però no es van poder parlar. I el dia següent la Rosalia va dir, us vinc a veure si podem... I així la conec. I llavors allà es van conèixer, que allà sí que crec que potser es va barrejar una mica més l'artista amb la persona. I llavors, quan va dir de fer la col·laboració, li va fer molta il·lusió. Que bé que la vulgui fer amb tu, mama, no? O sigui que... Us respecteu, que us admireu. La Rosalia, que bé, com de la història, no? Que us escolliu, no? Que bé que en aquest moment de la seva vida vulgui fer això amb tu. No sé si s'entén la part humana. Sí, totalment. I aquella petició de col·laboració va arribar allà, a Los Angeles, o va arribar més tard? Vale, no va ser en aquella conversa. No, la història és molt màgica perquè anàvem parlant i jo vaig somiar, aquesta és l'altra, que estava gravant un disc amb una orquestra sinfònica i que hi havia una mica de baixos electrònics, una mica de tonos com Morente. Això era el teu somni, eh? I li envio un missatge i dic,
Rosalia, he tingut un somni preciós. Mira, posaves una orquestra sinfònica, llavors tenies els baixos electrònics, no sé què. Després vaig tenir un altre somni que hi havia moltes dones molt guapes que anaven passant per un passadís. I l'altre, clar... No m'ho crec. I diu, no m'ho puc creure. Sí, jo no m'ho puc creure, és que jo estic gravant una orquestra sinfònica fa els últims mesos. I dic, uau, la pell de gallina. Premonició. Plaers, pell de gallina. No, així jo estava com, uau. Bueno, sobretot ella. Clar, perquè tu no sabies que ella estava fent això. No, jo no sabia res. Clar. O sigui, els seus processos són molt secrets, no? Vull dir que no... I allò va ser molt bèstia. Al cap d'uns dies, mesos, em va trucar, jo estava comprant carn per fer un assado, me'n recordo. Sílvia, no, què he estat pensant? Aviam, no sé com ho veus, però és que jo crec que això és una senyal. S'ha de creure en les senyals divines. Diu, això és una senyal, és que estiguis tan connectada. I dic, la veritat és que és bastant increïble. És que he somiat aquesta col·laboració. Bueno, en realitat, la llavor va ser veure que hi havia la connexió, però jo vaig connectar amb la seva búsqueda artística d'aquell moment i jo no tenia ni puta idea. Llavors em va dir, he pensat que potser podies col·laborar en aquesta cançó, a mi em faria moltíssima il·lusió. I jo, uau, sí, no m'ho esperava. O sigui, no m'ho esperava. I de cop, llavors va triar un temps enviar-me la cançó. I a veure si t'agrada. I, joder, és brutal. Tenia dubtes, la Rosalia, bueno, amb la Roma del cosa, Perdó. suposo, quan t'importa algú, no? I ja... Vols que l'apreci, t'importa la seva opinió, clar. Sí, hi havia algú també, no?, de... Que et vingui de gust cantar-la, clar. I com valores l'experiència? Molt bé. Aviam... Jo estic com molt contenta, molt agraïda. Sí, tota la polèmica que hi ha hagut després i Que és la polèmica, per qui no, per situar, si algú ara està perdut, que l'Estrella Morente també hi participava i ella sí que va expressar una insatisfacció amb aquesta col·laboració, que no s'havia sentit prou reconeguda en el procés, en la cançó final, diguem-ne. Aquesta va ser una mica la polèmica. Clar, això és superdelicat, no? Ara jo, Sílvia, aquí mig, en conclusió, jo les entenc, a les dues. Crec que segurament es farien coses diferents ara. I jo estic molt en pau, sí, en conclusió. Però si fem com història, ens va enviar una cançó que era molt complicada. En el meu cas l'havia de fer, em va dir, tinc aquests dies, jo estava gravant un altre disc i només tenia un dia, vaig estar tota la nit, aprendre tota una cançó així, aprendre-te els girs. O sigui, he gravat 10.000 coses a la vida i aquella era molt bèstia. La seva idea primera era fer una trena. Jo pensava, mira que preciós, està fent com un homenatge a veus que per ella han sigut importants i em sembla preciós. Llavors jo, bueno, em gravo tot allò, o sigui, que dic, m'he pres aquesta nit, és molt difícil, escolta-te la sencera, molts versos, molts, i molts girs, que en un dia aprendre a fer allò és difícil. Bueno, me la clavo, ja està. Fet, i amb una il·lusió, o sigui, estava molt feliç. I això no m'ho treu ningú, o sigui, de la felicitat de... La part del procés. D'això i de la voluntat primera que crec que és aquesta, de celebrar aquesta cadena, no? Llavors van passar uns mesos, l'Estrella va no sé si tenia uns altres tempos, i al setembre la Rosalia em diu Sílvia, mira que al final les col·laboracions seran petites. I jo com de petites... Sí, estàveu avisades. Sí, sí. Ens la vam escoltar. Em va enviar la gravació. Jo, ai, Rosalia, tan poquet. Dic, no pots posar aquesta... Hi havia una part que havia fet com de veus. I dic, i això no cola? Dic, no, és que hem pensat això. Segur, Perquè jo dic, és que, tia... I me diu, no, és que totes les col·laboracions són així i ho hem decidit així. Dic, home, jo vaig pensar, pues me callo, no? Que l'avió, la carn... No sé bueno, és el seu disc. La Pérez Cruz. Sí, però sí que jo entenc lo de... Normalment s'acota una mica més el que has d'anar a fer, no? Sí que fas moltes tomes de coses, però no t'has d'estudiar tantes coses, que jo crec que per aquí... I la il·lusió, també quina raó és aquesta. Llavors jo estava a Uruguai, vaig veure de l'Estrella i dic, vale, entenc, però, vale, hòstia, jo estava molt malament en aquell moment, jo emocionalment, i sí, coses meves, sí, totalment meves de la meva vida, i dic, bueno, ho puc sostenir. I després vaig dir, bueno, he de trucar.
de parlar amb la Rosalia i de parlar amb ella, amb les dues. Em semblava just parlar amb les dues. Em podia imaginar, cadascú amb les seves maneres, però una mica de justícia per les dues. Que no hi havia mala intenció. Sí, jo crec que entenc com es podia sentir l'Estrella i entenc que a la Rosalia li va saber molt greu que ella sentís malament i que hi havia una voluntat bona i que potser ho faria diferent ara, jo crec. A vegades han de passar aquestes coses, també. Sí, perquè també quan més coses estàs fent, n'has de cuidar més i és més fàcil que se t'escapin coses, no? Llavors, jo li vaig parar a Rosalia, li vaig demanar com ho veia ella i que sí que jo necessitava, que a mi sí que m'havia sorprès de que no eren realment iguals totes les... Que a mi me semblava que tot seria així i ella diu, jo sí que ho sento igual. Dic, doncs, bueno, aquí, perfecte, ja està. Jo vam tenir una conversa molt bonica i... Sí, és que ja estàs en pau. Sí, és el que has començat dient. Llavors li vaig enviar un missatge a l'Estrella, però que no estic segura si li ha arribat. Clar, jo li vaig dir a la Rosalia, hòstia, a mi m'ha mogut una mica quan he vist això, perquè crec que sí que havíem de parlar d'algunes coses. Ajuda'm, perquè això és una exposició que jo no la conec i no es parla amb la mateixa igualtat, no? I és molt difícil parlar d'una artista internacional boníssima amb una artista que jo sé que per ella ha sigut un referent brutal. Però, clar, si opina gent de tot el món, no és una conversa justa, saps? Hòstia, són els Morente, han fet molt, i molt de la música que hem begut tots neix d'aquesta família. Llavors, entenc que de cop pugui haver-hi alguna cosa delicat. Jo espero que ho puguin parlar. Jo em sento en pau. Tu et sents en pau. Em sento molt en pau i estic molt agraïda. He expressat el que crec que, hòstia, igual això s'hagués pogut fer així o... Hi ha alguna... Suposo que hi ha alguna col·laboració... Deus tenir molta gent al cap, però una col·laboració somiada que t'agradaria fer? A la vida? Faria algú, sí. A mi... Però en gran, en plan... Caetano Veloso i Björk. Bueno, clar. Per mi són les dos bèsties pardes. M'encanten els artistes que estan connectats amb la terra, amb la tradició, i estan com una cabra i segueixen buscant. M'encanta aquesta dualitat. Doncs mira, per acabar, m'agradaria saber, ja que hem parlat de passió, a on, així de cara al futur, a on tens ganes de posar passió, tu ara? El cos. El cos, vull dir, entendre tota la bellesa de les capes de cuidar el cos, que és anar cap a mi després d'haver fet sempre coses molt per compartir, cuidar-me el cos, entendre l'alimentació, el gest, la dansa, el més proper. La meva passió està en el més proper, a les amistats, les flors. I la revolució. En un món tan terrible, l'únic que podem fer és cuidar el que tenim a prop. I el més a prop, primer és això. Doncs moltíssimes gràcies. Amb això tan bonic que acabem, Sílvia. Ha sigut un plaer tenir-te. Igualment. Moltes gràcies. A tu. I a tu també, estimada. Fins la setmana que ve.